primer dir que la Diputació no, bueno, no ha fet un pla d'assistència en matèria de protecció de dades, però que hi ha consells comarcals que sí que ja ho fan, els Gironès i Pla de l'Estany, bueno, ho estan iniciant, enviaran, en el cas dels Gironès, un escrit a tots els ajuntaments, i bueno, en tot cas des d'allà, perquè si cada un s'ha de fer tot això, doncs és complicat. M'imagino que els altres consells diran avançant des d'aquest punt de vista, i allà on no es resolgui, doncs bueno, la Diputació poder després actuarà, encara no està parlat, però bueno, el que facin els consells no, és per no duplicar, que és el que hem de mirar de fer entre tots. I dit això, doncs, bé, si hi ha qüestions a plantejar, preguntes o dubtes, doncs ara és el moment de fer-ho. Jo tinc dubtes sobre això, el tema de guardar arxius amb dades personals, per exemple, d'un casal d'estiu, de nens, fotografies que s'han fet. Això s'ha de destruir al cap d'uns anys o s'ha de guardar? O quin criteri s'ha d'utilitzar? Val, sí. Sí, veurà, la qüestió és a iniciativa de l'Ajuntament, diguem-ne. Una altra cosa és aquest problema que dèiem de si ve l'interessat. Si ve l'interessat, lligant amb el que abans comentàvem, des del meu punt de vista, l'interessat només decideix, has de suprimir, i ho hem de fer-ho, quan es feia en base al consentiment i no havia comportat cap actuació. Per exemple, en el cas d'un casal, sí, perquè hi haurà hagut doncs, un registre, bueno, hi haurà hagut uns treballs, serà poder fet una inscripció, un abonament, tot això. Per tant, ja és documentació pública que l'hem de conservar i només la podem eliminar perquè si no hi ha un tipus penal, quien ocultare, sustrajere o destruyere documentos que le fueren confiados, doncs això és penal. Per tant, només ho podem eliminar reglamentàriament. I llavors, nosaltres tenim a Catalunya aquesta institució que depèn del Departament de Cultura, que és la que determina això. Es diu Comissió Nacional d'Accés a Avaluació i Tria, i participa gent de l'Autoritat de Protecció de Dades, de la Comissió de Garanties d'Accés a la Informació Pública, de diferents departaments, i aproven unes taules que els tenim, estan penjades. Llavors aquí ara hauríem de mirar, jo això no ho sé, en cada cas, si això està dictaminat. Aleshores, aquestes taules, això va molt bé tenir el recurs d'un arxiver, que, o arxivera que te pugui orientar. Ah, molt bé. Sí. Ah, estupendo. Doncs seria això, seria dir-li, això està avaluat, perquè si no ho està, ho hem de conservar-ho. O bé, fer una proposta d'avaluació. Sí. Mira, que nosaltres tenim uns mòduls formatius i per tant tenim tot un llistat de dades d'alumnes. El que passa que ens porta els professors són d'una empresa externa. Aleshores, les dades les tenim nosaltres, però si algun dia falta algun professor, els hi donem els telèfons perquè els hi facin constant als alumnes. És permès de donar el telèfon a aquesta empresa externa perquè en el formulari d'inscripció representa que les dades es queden a l'Ajuntament. S'hauria de posar en el formulari d'inscripció que també es poden permetre el traspàs d'aquestes dades a l'empresa externa o no? Val. O sigui, és una formació organitzada per l'Ajuntament. Per l'Ajuntament, sí. Tenim mòduls formatius de moltes coses. I aleshores s'adjudica, s'encarrega a una empresa. Sí, val. El professorat s'adjudica en una empresa. D'acord. Aleshores, el primer és que amb aquesta empresa hi ha d'haver-hi aquest document de confidencialitat. Sí. Que seria, fins ara era el que citava l'article 12 de la llei i el 20 del reglament, i ara el reglament europeu també ens demana. Això és el primer, no podem activar aquest encàrrec si no hi ha aquest document.
que fins ara un contracte, que com dèiem pot ser unes condicions prèvies. Segona cosa, en el moment de la matrícula, sí, clar, veureu, aquí no cal consentiment, perquè això és un encàrrec de tractament. Imaginem, per exemple, per il·lustrar-ho més, si un ajuntament vol encarregar la gestió de la nòmina amb una gestoria, ho pot fer-ho, no ha de consultar els treballadors, i pot canviar de gestoria si en troba una de més competitiva o més interessant. No? Per tant, què vol dir això? Que quan fas un encàrrec de tractament, que vol dir que qui tractarà les dades només els pot destinar a aquella finalitat, no necessitem consentiment. Però sempre que sigui possible, informar. Per tant, això vol dir... En el formulari d'inscripció hi hem d'informar nosaltres. Mira, aquesta formació organitzada per l'Ajuntament s'imparteix per mitjà d'una empresa adjudicatària. Si no voleu canviar els formularis cada any, no cal tampoc que especifiqueu el nom de l'empresa, perquè sí, això... Però que es tingui un coneixement de que hi ha una externalització, sí. Val. Però no cal consentiment, no depèn, diguem-ne, de la voluntat. Val. Ja, i una altra pregunta. Vam fer un concurs de fotografia i les fotos, si les utilitzem per fins d'exposició o per fins de l'Ajuntament, hem de posar sempre el nom de l'autor? En les bases sí que vam fer constar que es podien utilitzar per fins de l'Ajuntament, però sempre s'ha de posar sempre el nom de l'autor dels premiats? Sí, d'acord. Ara aquí entrem en el tema... bueno, hi ha dos temes aquí. Un, si és obra fotogràfica, sí, sens dubte. Sens dubte, sens sí, dubte. En principi és... Sí, si és una foto que dius, home, jo què sé, més aviat periodística, d'esdeveniments... No, no, els considerem obres fotogràfiques. No, no, doncs sí, sempre. D'acord. Sí. Això, diguem-ne que encara que no ho diguessin les bases, s'ha de fer. Sí, exacte, és el que volia comentar. Sí, sí, és un dret irrenunciable que s'ha de respectar, sí, sí, sí. Val. Gràcies. Vull posar en relació els drets, protecció de dades per una banda i drets derivats de propietat intel·lectual per una altra, amb el dret d'accés a informació pública. En quant a la seva relació amb protecció de dades, el que fem és ponderar, que és l'obligació que imposa la llei, distingir entre certs tipus de dades. La petició d'accés pot ser immotivada, per tant, no tens l'altre element de judici per saber quin preval, però si són especialment protegides, en principi s'imposa la denegació, etcètera, etcètera. Si són merament identificatòries, preval el dret d'accés. Però què passa quan posem en relació el dret d'accés amb l'altre vessant del que avui s'ha explicat aquí, és a dir, amb els drets de propietat intel·lectual? Per una banda, quan la llei fa l'excepció del procediment administratiu, sembla que hagi de ser el procediment en base al qual, o per a la tramitació del qual, el promotor, que no és necessàriament el titular dels drets, presenta el suport a l'Ajuntament. Però el dret d'accés s'exerceix al marge d'aquell procediment. És cert que també genera un altre procediment administratiu, que és el procediment per atorgar o denegar el dret d'accés. No crec que sigui aquest el que refereixi la llei. Jo més aviat penso que, tal com estan les coses, i amb independència de les al·legacions que en el tràmit d'audiència durant la decisió sobre si es dona o no dret d'accés, que ens obliga a estar contínuament marejant arquitectes que han treballat sovint en una població, perquè contínuament ens està demanant gent accedir a expedients de llicències d'obres o d'activitat, hi ha arquitectes que estan molt i molt farts de rebre aquest avís d'audiència, però al marge d'això i amb independència del que pugui dir, ja no l'autor com a autor de la llei de propietat, o protegit, perdó, per la llei de propietat, sinó com a simple interessat els drets, o, perdó, com a simple persona identificada en l'expedient, els interessos dels quals s'han de protegir en l'expedient de dret d'accés. No hi ha referència específica a la llei de propietat. Aleshores, en definitiva, acabo, en aquesta vessant del dret d'accés, és possible que es pugui considerar que el simple fet de presentar un suport a l'administració necessari per a la tramitació d'un expedient administratiu, i allà ja veiem els efectes que té, a posteriori i durant tot el temps en què la documentació administrativa sigui conservada, el que es consagra en el fons és un lliure accés sota la vessant de dret d'accés a informació pública? Sí.
Sí, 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 és interessant això. Sí, hi ha un tema que no he comentat abans, que és el següent. En propietat intel·lectual parlem d'actes de mer ús per diferenciar d'actes d'explotació. Això vol dir que la consulta mai pot estar obstaculitzada per la propietat intel·lectual, d'acord? Perquè és un acte de mer ús. Exacte. Per tant, la qüestió és la... En document electrònic, pràcticament, li hauries de donar un suport que li impedís la reproducció. També, sí. També seria possible. Però no ho veiem clar. Sí, sí, sí. Sí. Si té dret d'accés, pot reproduir. Esclar, aleshores, en principi, si resulta que tenim uns materials protegits pel dret d'autor i li donem consulta, cap problema, tothom pot venir a mirar els plànols, etc. El tema és la reproducció, que només tenim aquestes dues excepcions. Efectes del procediment, que s'ha d'interpretar amb un sentit ampli, o amb finalitats de recerca. Són les dues excepcions. En la llista d'excepcions o límits, que també estan a les directives, només hi ha aquestes dues. El que passa que l'excepció d'efectes del procediment, jo he vist que s'ha anat interpretant cada vegada de manera més oberta. També portes en fora. Jo aquesta qüestió, si em permeten, vaig anar al Col·legi d'Arquitectes de Barcelona, bueno, amb els quals també són clients i molt de gust, i els vaig dir, això, vosaltres com ho feu, això, vosaltres? Perquè, és clar, els ajuntaments, tothom els hi va amb aquesta demanda, jo necessito còpia de la llicència. No els hi donen. No els hi donen, no. Simplement es neguen a donar-ho, sí. Diuen... El col·legi diu, ha de defensar els drets dels col·legiats. Sí. I després fan una cosa... Sí, fan una cosa que és especial, que em va cridar l'atenció, va dir, mira, diu, en casos que ens expliquen molt, que tenim un problema, que no trobem l'arquitecte, etc. Diu, mira, veus aquella taula? I em van ensenyar una taula, no està malament l'idea, que hi ha com un metacrilat que fa com una marca d'aigua, posa Col·legi d'Arquitectes, Drets d'Autor, no sé què. Llavors es posa el plànol allà, es deixen fer les còpies, que surt amb una marca d'aigua. No? Hi ha algun ajuntament que el que ha fet és que quan se n'adona que està ja al límit, doncs posa uns segells. Uns segells, pam, això pot haver-hi drets, s'han de respectar, no s'autoritza, l'Ajuntament no té drets, és responsabilitat seva. O sigui, quan estàs en aquest moment pots agafar aquesta iniciativa, que no té massa cobertura legal, diguem. O sigui, estàs en una zona... perillosa. Una cosa és decidir si té dret d'accés i una altra cosa és el mal ús que pugui fer a posteriori qui ha exercit el dret d'accés. Però això ja no és responsabilitat de l'Ajuntament. En fi, és una situació que ens té cada dia preocupats. No dic tan preocupats, però ocupats. Sí, sí. Estem parlant d'Ajuntament mitjà al nostre, 60, 70 o 80 sol·licituds d'accés a dels quals han d'anar amb interessats identificats nominativament, però sense conèixer el domicili del parador, amb la qual cosa han d'anar al BOE, un renou bastant considerable. Sí, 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 sí. I per altra banda, en la pràctica no hi ha problema, perquè si l'arquitecte autor, per exemple, formula oposició, encara que li donis el dret d'accés, has d'esperar a veure si va o no al contenciós. Ah, sí, sí. I només si no hi va, podrà materialitzar el dret que li has atorgat, amb la qual cosa tot plegat és, diguem-ne, sí, generar, des del meu punt de vista, massa activitat per una cosa que la llei 3092, l'anterior, la tenia bastant ben resolta. No, ja estic, ja estic. D'acord. Gràcies. En relació al tema de la reutilització, i em sembla que ja vàrem formular alguna consulta al respecte, se m'ocorre plantejar, diguem-ne, el tema, per exemple, de, en aquest cas del Conservatori de Música, no? Allà, concretament, doncs, figuraven o figuren a la pàgina web unes unes fotografies, diguem-ne, promocionals del Conservatori, que després, en posterioritat, determinades entitats, col·laboradores o d'àmbit cultural volien, diguem-ne, reutilitzar-les per finalitats, diguem-ne, suposadament
molt diferents o contraposades a les del conservatori, no? I llavors, bueno, a partir d'aquí, bueno, se'ns plantejava fins a quin punt concretament doncs, podíem donar llum verda amb aquesta petició i després, per altra banda, bueno, també es plantejava bueno, la necessitat una mica que també plantejaves, no? D'establir com uns protocols o una normativa, diguem-ne, relativa concretament amb aquesta reutilització. No? Jo volia una mica plantejar aquesta qüestió que se'ns va plantejar en el seu dia. No? Sí, d'acord. Fixeu-vos que ara hem de pensar sempre en aquests dos nivells que hem comentat quan hi ha imatges. Eh? Drets de propietat intel·lectual, hem de veure qui els té, perquè potser aquestes fotos són fruit d'un encàrrec i el fotògraf va cedir els drets al conservatori. Per tant, si ja tindríem aquest obstacle. Eh? Seria només per ús del... Ara, potser el conservatori diu no, és un encàrrec, però ens ha cedit els drets també per autoritzar usos a tercers. Això ja tindríem el problema resolt. Hem de mirar aquesta primera qüestió. Segona qüestió, la imatge. Clar, els menors no, bueno, o persones adultes que apareguin hauran hagut d'autoritzar, si són imatges per fer maco, l'ús que normalment serà per part del conservatori. Perquè l'autorització personal d'ús de la imatge no pot ser, diguem-ne, sense precisar usos. Eh? Per exemple, no es pot dir autoritzo del conservatori i a qualsevol que li demani. No seria correcte, encara que ho poséssim. Perquè el consentiment, perquè sigui vàlid, ha de tenir una bona base informativa. Per tant, si aquí apareix gent reconeixible, encara que el conservatori tingui els drets, és molt discutible que es puguin passar aquestes imatges, perquè no teniu l'autorització. Sí, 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 sí. Perfecte. És així. Hola, jo volia preguntar amb el tema de les fitxes pedagògiques que a vegades en serveis educatius de museus o altres equipaments culturals es contracten a tercers, perquè normalment solen fer concursos. Jo entenc que quan fem el plec, ara si el féssim de nou, hauríem d'explicitar tot això dels drets i tal, però si no s'ha dit, perquè jo què sé, perquè es feien contractes de serveis d'un any o el que sigui, què passa amb aquest tipus de documents o de suports que no només intervé l'empresa de serveis que a vegades ha fet, sinó també el mateix personal del museu que és el que ajuda a vegades a donar la informació, diguéssim, més empírica, no? Amb això hi ha moltes disquisicions, perquè clar, en el nou plec sí que després ho pots posar, entenc, i que quedi clar, no? Però en altres que no s'ha explicitat això, què passa amb aquest material? De qui és? Sí. Un cop tu ja has pagat per, justament per aquest servei, eh? Servei de monitoratge, servei de, no? Sí. Pedagògic, diguéssim. I la segona pregunta era en relació a la nova llei de contractes, que també hi ha un apartat amb el tema dels fitxers, no? I que parla també de les concessionàries. Jo volia saber la teva opinió en relació a això, en el tema de les fitxes de dades personals amb la nova llei de contracte de serveis públics. Em sembla que hi ha una disposició addicional al final, no sé si ho recordo bé, si té a veure o no té a veure. Doncs no bueno, disculpa, això segon no ho he analitzat, això. Sí, però... és perquè m'hi vaig fixar perquè quan parlava de concessionàries esmentava molt bé qui era, és a dir, si el titular és l'Ajuntament i tu tens una escola bressol o una escola de música... Sí, ah, bueno, això és... normativa de protecció. No, suposo que és el mateix, oi? Vale. Sí, no, sí. No, que no hi hagués sí. Alguna contradicció, només era saber-ho, perquè com que n'has esmentat més d'un, he pensat... Sí, vale. D'acord. Sí, sobre això segon, queda clar que el responsable és l'ens titular de la competència, sens dubte, i el concessionari pot fer un ús en la qualitat aquesta de concessionari, per tant, molt limitat pels plecs, i pels documents de confidencialitat, per tant, a la que es desvincula, l'escola llar d'infants, ara passa un altre adjudicatari, doncs han de deixar de tractar i no poden ni informar de que munten, per exemple, una escola pel seu compte. No poden fer res amb la informació, eh? Sí, això aplicaria amb el règim general. Sí, en quant a les fitxes dels museus, és clar, aquí hi ha drets, sens dubte. El principi és que encara que hauríem de veure, perquè és clar, ens podríem trobar que podríem arribar a reconèixer com una coautoria, si hi ha hagut molt de treball conjunt, o sigui, no només de dir ei, que vagi d'això, sinó que el museu també ha fet moltes aportacions, aquí ens trobaríem amb un tema de coautoria que seria una mica més complicat, perquè caldria sempre l'acord de tots dos per explotar. Però imaginem que no hi ha coautoria, clar, el titular dels drets
és l'empresa externa, per tant s'ha d'especificar bé, i si no es poden fer els usos que es dedueixin de l'encàrrec. Però és clar, això sempre les lleis, l'article 3 del Codi Civil, diu que s'han d'interpretar en el context de la societat en la que vivim. Per tant, una fitxa de museu avui en dia ja no ens hem d'imaginar només que és en paper, sinó que pot estar amb altres materials, diguem-ne. Per tant, jo crec que en aquest cas s'ha d'entendre que encara que no s'hagi... O sigui, com que la llei diu, es farà l'ús que es dedueixi, si no ho has especificat, i l'ús és fer una fitxa de museu, no hi veuria obstacles, jo, tampoc en fer actes de comunicació pública, reproducció, perquè són els usos habituals. O sigui, si heu anat a buscar una empresa especialista en el món dels museus, ha de conèixer que això funciona així avui en dia, no? Seria això. El nomenament del delegat de protecció de dades que hem de fer abans del 25 de maig, què fem? Com fins ara nomenem l'alcalde o el secretari o el cap d'informàtica? Sí, val. A veure, sí. Bueno, la veritat és que el que nosaltres podem veure és el que diu el reglament i el que diu el projecte de llei orgànica, que el requeriment és que sigui una persona amb perfil jurídic i coneixedora de la matèria. Sí. El que passa que, és clar, aquesta figura té com una funció com de supervisió. I, és clar, sembla que el secretari, que de fet és una figura tan substancial, no veig que pugui supervisar, perquè és diguem-ne, l'eix de tota l'acció jurídica. No sé com dir-ho, Això, sobre això no he llegit res, sobre a fons sobre aquesta qüestió, i segur que hi ha opinions diverses, Però jo ho veig com una figura que aporta un valor afegit de més a més. Per tant, no sé, és discutible, Però que això que comenta, pues, hem tingut moltes consultes a la Diputació de Girona i bàsicament la consulta que ens fan és municipis petits o mitjans que pregunten si el DPD pues, ha de ser el secretari o ha de ser el cap d'informàtica. I en principi, esclar, nosaltres el secretari enteníem que no podia ser-ho, perquè ja té una normativa específica, té una sèrie de funcions. Les funcions que té el secretari bàsicament en protecció de dades, que nosaltres hem vist amb el Reial Decret el 128/2008, bàsicament és l'obligació de penjar l'acte del ple i de la Junta a la seu electrònica amb les dades dissociades. Per tant, la normativa de secretari, interventors i tresorers, bàsicament l'única obligació en protecció de dades que ens otorga aquest nou reglament és aquesta en protecció de dades. I després que el secretari, i més d'un municipi petit que fa secretari, interventor, tresorer, es pot veure molt implicat també dintre del procediment. Aleshores, ell, aquesta figura, recull també aquestes peticions, queixes, aleshores aniria tot allà mateix. Per tant, jo diria que no convé que el secretari sigui aquest delegat d'entrada. Ara, dificultats per veure, per això des del punt de vista dels consells comarcals, si es fa aquest pla d'assistència, es busca veure de quina manera es resol això. Clar, és que aquí ens trobem que hi ha 140 municipis molt petits dels 221 i que tots tenen bàsicament un secretari o secretària, un auxiliar administratiu i un advogat. És clar, el secretari diu, home, jo he de fer de secretari, he de fer d'interventor, he de fer tresorer, si ara he de fer de delegat de protecció de dades, doncs bueno, ja... Sí, perquè fixeu-vos que aquesta figura del delegat, aquesta norma diu serà inamovible per aquestes raons, però el secretari ja té una regulació de la figura específica, del caràcter del lloc de treball. Sembla que està parlant d'un altre, o sigui, està pensant en un empleat o empleat si és intern, que a més se li atribueixen unes funcions i a més aquesta inamovibilitat pel motiu de l'exercici de les seves funcions. Sembla que no encaixa, no, amb la figura del secretari, això, però no hi ha cap, no conec cap instrucció aprovada al respecte. Sí. Després hi ha un altre tema, que hi ha ajuntaments que ens demanen com ho han de fer o quin procediment han de seguir per fer el registre d'activitats del tractament, que bàsicament com han d'accedir a l'Agència de Protecció de Dades per poder recuperar els fitxers que tenien. Això està a la seu electrònica. Sí,
És un tràmit, sí, és un tràmit que està a la seu, l'obtenció de la informació dels fitxers, a veure. Bàsicament per no tenir que repetir la feina. Volen veure bàsicament quins fitxers tenen declarats com a municipi a l'Agència de Protecció i aprofitar-los per passar-los al registre d'activitat i tractament. És aquest tràmit que veieu aquí. Penso que es fa via ECAT, que i s'ha de fer aquesta sol·licitud i se't descarrega en un format que et permet treballar bé. Sí, sí. No, no el podem fer, no tinc aquí els credencials. Sí, jo volia preguntar, relacionant el tema de la protecció de dades amb temes de planejament o sobretot de gestió urbanística, els projectes de reparcel·lació sobretot, sí, en què és molt habitual que hi hagi propietats privats i bueno, persones físiques que siguin propietaris, i els projectes tenen una tramitació, no?, que és una informació pública. Clar, amb l'expedient electrònic els projectes han d'anar signats electrònicament i diligenciats. Llavors, quan els sotmets a informació pública, tenim el dubte de què passa amb les dades de les persones físiques que hi han allà, o si en posterioritat, un cop aprovat el projecte, algú està interessat en l'àmbit, diguéssim, i et demana una còpia d'aquest projecte, com ho resolem? Sí, sí, clar. Aquí, abans hem tingut ocasió de comentar-ho breument, hi hauria aquests dos moments, el tràmit d'exposició pública, obligat per llei, i sobre això hi ha una sentència, que per si algú altre se la vol anotar, que és la sentència del Tribunal Suprem, l'última, 1501/2012, que avala la publicació amb les dades identificatives, inclòs els DNIs dels afectats, diguem-ne, de les persones afectades per aquest conveni. Sí. Tot i la queixa d'una persona que considerava que aquesta publicació no era incorrecta, se segueix i arriba al Suprem i s'avala. No? El que passa que aquesta publicació, recordem que s'ha de fer només durant el temps necessari i haurà de ser sempre en espais que no permetin la indexació, o sigui, aquesta informació no serà indexable. De fet, les plataformes de seu electrònica ja estan configurades d'aquesta manera i els butlletins oficials també, de manera que posant el nom no apareixerà el nom d'aquesta persona, el qual limita molt l'impacte, no? Perquè seran només els que accedeixin a través del menú i durant el temps que podran obtenir aquesta informació. Una altra cosa és ja no publicitat activa, sinó dret d'accés, que compareix algú i llavors caldrà valorar si té aquesta condició de persona que té un interès, ara, segons abans dèiem, interès legítim i directe, ara la llei de transparència diu interès privat superior, o sigui que hi ha persones que motivaran, aquí sí que haurien de fer motivació perquè puguem fer la ponderació i veure si se'ls ha de donar accés. Sí. Una pregunta més d'això del registre d'activitats de tractament. Aquest registre d'activitats el fa l'entitat mateix? El fa el delegat de protecció de dades? Mm. Tindrem... Bueno, jo vinc del Consorci de les Gavarres, vull dir, tindrem algun assessorament o... Perquè també deies això, no, que estaria bé que hi hagués com un llistat i dir, doncs mira, jo faig aquesta activitat, aquesta i aquesta, sí, per saber una mica això, no? Qui l'elabora? L'Arsal diu que han de contestar ells. Vale. I, bueno, només una altra cosa, aquest registre d'activitats es queda a l'entitat, no s'ha de fer correcte saber a l'autoritat, no, catalana. S'ha de tenir a disposició, vale, s'ha de tenir actualitzat i publicat. En la llei orgànica, en el projecte, es diu que les entitats com la vostra, les entitats públiques, publicaran un inventario de los tratamientos. I això provoca confusió. Diu, un inventario de los tratamientos que consista en el registro i en la legitimación. I precisament hi ha una al·legació que diu, no diguem inventario perquè està creant confusió, sembla que és una altra cosa, que es quedi només publicaran el registre d'activitats de tractament. Sí. O sigui, s'ha de tenir en obert, amb aquests ítems, els mínims, no aquests que dèiem de més a més, amb efectes interns, i tenir a disposició en cas d'inspecció o requeriment de l'autoritat. Sí. Sí.
En quant al registre, bueno, teòricament, esclar, és cada institució. El delegat de protecció de dades ha de tenir coneixement, diu la normativa, de les modificacions que es facin. Se suposa perquè pot informar, però no decideix. O sigui, és la institució que diu, nosaltres ara farem aquest tractament, i se li ha d'anar notificant al delegat que en tingui coneixement. Pot informar, suposo, si veu alguna cosa que no quadra amb la normativa, perquè té aquesta funció d'assessorament, seguiment. No dic que heu quedat escrits en la Diputació, per tant, podeu comptar amb nosaltres, vull dir que estareu també dintre del paraigua que tenim, sí, perquè ho fem a tots els ens escrits i dependents. I que va venir l'Oriol, que és el gerent del Consorci de les Gavarres, i bueno, vas venir també. Bàsicament el que ens ha de... No, que era en aquest sentit, de si teníem algun dubte o així, sí, doncs, si sí, podríem... Sí, és a dir, tot el grup institucional de la Diputació de Girona, si té algun dubte, doncs es pot posar en contacte amb l'àrea de secretaria de la Diputació per donar-se suport amb el tema del registre d'activitats del tractament. Si em permeteu, veig que no hi ha cap mà. Jo volia fer una intervenció d'un tema que és una consulta recurrent, constant, i que a mi me preocupa molt, i per tant aprofito, que és l'ús de WhatsApp. Val? Bé, com vostès saben, WhatsApp és una empresa que comprada per Facebook, això està a Estats Units, Califòrnia, al Far West. Sí, aleshores, esclar, és una eina realment molt còmoda, però que té molts problemes. El primer de tots és que si nosaltres creem una llista per informar els ciutadans a través de WhatsApp, tothom veurà els telèfons i algunes dades identificatives de la resta. Per tant, estem fent una comunicació no autoritzada de dades personals. A més, operarem amb una empresa, diguem-ne, que no sabem fins a quin punt, i quan surten notícies sabem que no, compleix la normativa europea. I incomplim un principi important, que això lliga amb normativa de contractes i més general, que és el de la neutralitat tecnològica. O sigui, l'administració pública, en les relacions amb els ciutadans, no pot predeterminar canals específics, perquè WhatsApp no és l'únic, també hi ha Telegram, hi ha Signe, hi ha altres, i aquí estaríem afavorint indirectament a una empresa, diguem-ne, privada, no? Que en concret. Això és difícil de justificar també des de la normativa de contractes, no? Perquè estàs afavorint indirectament. Clar, en aquest sentit, hi ha sentències que ja condemnen ajuntaments que han utilitzat WhatsApp, que és una cosa que es fa amb tota la bona fe del món, lògicament, per donar un servei, però que ens planteja aquests problemes. És una sentència... Tinc apuntat aquí, sí, contra l'Ajuntamiento de Boecillo. No és una sentència, és una resolució, una sanció de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, és la 304/2017, que sanciona l'Ajuntament com una infracció molt greu per haver utilitzat aquest canal. Clar, la informació als ciutadans és molt interessant fer-la arribar en els dispositius portàtils, perquè és el que tenim a mà. Molts, evidentment, no els interessa pel correu electrònic, etc. I és més còmode segurament aquí. Aleshores, aquí hi ha dues solucions. Una és els missatges SMS, que els rep tothom sense haver de contractar res especial ni descarregar-se cap aplicació. El sol fet de tenir un telèfon, encara que no sigui intel·ligent, ja reps aquests missatges. O la segona opció és una aplicació feta per l'Ajuntament que et permeti fer emergir notificacions i altres funcions molt més àmplies que no pas el simple missatge. No? Són les dues opcions que tenim. Perquè l'SMS, l'enviament no té cap problema, poder la resposta sí, perquè no tothom tindrà una tarifa que li permeti enviar gratuïtament. Per tant, això també seria un cost. No? Aleshores, aquí, diguem que des d'un punt de vista així teòric, si jo envio-t'ho un SMS, jo sóc l'Ajuntament, envio-t'ho un SMS i me contesten amb un WhatsApp, no hi veig problema, diguem.
El problema és crear una llista que comporta que a WhatsApp, estimular aquesta eina, vol dir que WhatsApp obté totes les dades dels contactes que tenim en la nostra llibreta d'adreces, perquè WhatsApp et diu, quan l'instal·les, necessitaríem accedir als teus contactes, a les teves fotos, per tant, tot això se'n va, diguem-ne, fora del control, sense els consentiments respectius. Això vol dir que a nivell personal domèstic no hi ha problema, perquè aquí a nivell personal domèstic no intervé la normativa de protecció de dades, però en canvi a nivell institucional és molt problemàtic per totes aquestes raons que m'ha agradat poder explicar. I després una última. La propietat intel·lectual és de les persones físiques, en poden tenir les persones jurídiques i sobretot els animals tenen dret a la propietat intel·lectual? Sí, la primera qüestió és molt interessant. En principi, nosaltres partim de la idea que hi ha una persona humana, d'acord? En el dret anglosaxó, que és més aviat l'èmfasi, els drets s'atribueixen més aviat, diguem-ne, a l'empresa, diguem-ne. Per tant, o sigui, en el dret anglosaxó sempre es pressuposa que poden existir drets d'una persona jurídica. Val? Nosaltres partim més del dret de la persona física. Llavors, hi ha una sèrie de casos, el que en diguem obres col·lectives, per exemple, quan hi ha un projecte una mica ampli, per exemple, de realització d'un software, no? On intervindran molts programadors, o, per exemple, la concepció d'un projecte que hi ha una persona jurídica que pensa, una persona que pensa, doncs bé, en aquests casos s'admet que en origen els drets ja siguin d'aquesta empresa. No sé, imaginem doncs això, una empresa de programació per la qual treballen molts programadors, fins i tot poder algun d'extern, doncs bé, el software resultant, els drets són d'aquesta persona jurídica. O sigui, diguem-ne que el dret europeu ha d'acceptar inevitablement una cosa que no li agrada, i és que les empreses en origen poden tenir drets. Serien casos molt específics. I la segona qüestió de si els humans... Doncs bé, aquesta qüestió es va plantejar... Els animals. Doncs aquesta qüestió es planteja amb aquesta foto, no sé si coneixen aquest cas. Això és un fotògraf de natura, que estava no sé a quin lloc, i de cop i volta aquest estava amb la seva càmera fotografiant això primats, i aquest mico li agafa la càmera i es fa una selfie. Això, aviam si ara podem... El mono que es va... prendre una selfie. Llavors el fotògraf diu els drets són meus, i la resposta que la gent que reutilitza aquesta foto diu no, els drets no són teus perquè no has fet tu el clic. Val? I aleshores la qüestió és que es planteja aquest dubte de si els animals tenen o no drets, i la resposta és que no, perquè és clar, estem parlant d'uns drets que atribuïm a l'acció dels humans. Això és un accident, diguem-ne, que es pot ser equiparable, no sé, una foto que es faci de forma automàtica, programada, etc. No? Una altra cosa és qui té el positiu. O sigui, per exemple, si el fotògraf hagués administrat aquesta foto d'ell personalment, jo la tinc, l'esposo, faig unes marques d'aigua, qui la vulgui descarregar amb un fitxer m'ha de pagar no sé quan, això és una altra cosa, l'accés al suport. Però els drets no, seria... I no es reconeixen, efectivament, no es reconeixen. Sí, pensin que sempre, clar, els drets són de qui materialitza. Això, per exemple, si puc trobar ràpidament, selfie, Oscars, no sé si trobarem aquesta foto famosa. Sí, aquesta foto dels Oscars de no fa massa temps, això es tractava de col·locar un Sony marca no sé quantos, la presentadora... diguem-ne que estava d'acord amb els de la Sony i ensenyava el model nou aquest tan impressionant i feia la foto amb tots els guanyadors, aquí el Brad Pitt, crec que hi ha també la... com es diu aquesta senyora? Això sí, la Meryl Streep. Val. I el problema està en que aquest senyor molt amablement li va dir és que tu no hi arribes
ja t'agafo jo la càmera, ja la faig jo. Val? De manera que els drets que teòricament s'havien d'atribuir a la persona que havia de fer tal, ell, somrient sense ser-ne conscient, se li desmunta el muntatge, diguem-ne. Perquè després aquí el dubte és, bueno, però aquestes fotos no estan afectades per les imatges? Sí, però són persones de notorietat, són persones notícia, segur que tots els podríem acabar identificant. No? Per tant, o sigui que realment és un material que es podria utilitzar. El que passa que es desmunta l'estratègia aquesta. Perquè al final, el que els hi volia dir, els drets són de qui ho fa. Val? Per tant, no de qui ha preparat el muntatge, etc. De qui ho fa, que els pot transmetre, lògicament, els pot cedir. Donaríem per acabada la jornada i us agraïm també la vostra presència i bueno, anirem fent coses que ens interessin a tots plegats i si de tant en tant també ens voleu fer arribar a la Diputació de dir, home, poder aniria bé fer això en una jornada d'aquest tipus, també s'agrairà. I en Josep Mates també aquesta brillant exposició dels dos temes, entrant a concretar i resolvent dubtes, ha estat molt interessant, també li agraïm la seva presència. Bon dia.